Història de Xixona al balcó, capítol 40, joguets i jocs a l'edat mitja a Xixona. En l'excavació que va fer el pare Belda en la dècada de 1940 al castell, va trobar una sèrie d'objectes que ens parlen dels joguets i jocs dels xiquets de l'edat mitja. En concret, va trobar un objecte de terracuita de xicotet tamany que representava un home togat, però que li faltava el cap i les peus, i era un xiuliet. També va trobar un altre objecte en terracuita que era d'un home vestit amb toga, però que en la mà esquerra subjetava un llibre, mentre que en la mà dreta tenia uns claus. Aquesta és la representació iconogràfica de Sant Pere, i un exemple d'ella la podeu trobar en un retaule ceràmic que hi ha al final del carrer Trinquet. També va trobar un xicotet d'au fet d'os. Estos tres objectes són d'època cristiana i del segle XIV. A l'hort que hi ha al costat de l'església vella es va trobar un sillar que formava part d'una de les pilastres de l'església vella o de l'església de Santa Maria. En ella hi ha esgrafiat un joc, el joc del 5 en ratlla, format per una espècie de rectangle on apareixen línies horitzontals, verticals i obliqües que el divideixen en 32 triangles, i el joc seria molt paregut a les dames. Aquest sillar està datat al segle XV. I això és tot. Ja saps, si ixes al carrer, adopta totes les mesures de seguretat i si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.